Iberolei és l'oli d'etiqueta negra disponible en setrill. Iberolei mil·lenari és l'oli suau de les nostres oliveres mil·lenàries. Iberolei, el millor oli del món, patrocina l'Ebre Notícies. L'Associació Sediments reclama al Ministeri per a la Transició Ecològica informació sobre l'energia lliurada a l'Estat per la concessionària de les centrals hidroelèctriques de Mequinensa, Riba-roja i Flix des de l'entrada en explotació de cadascuna d'aquestes centrals. L'Associació Sediments recorda que l'empresa concessionària, Endesa, està obligada al lliurament a l'Estat del 25% del total de l'energia produïda. Creuen, volen conèixer quin ha estat el lliurament d'energia per part d'aquesta empresa des de la concessió de l'explotació dels embassaments, el destí que se li hauria atorgat i el valor econòmic en preus constants. L'objectiu que es persegueix es basa en el convenciment de que amb aquest ús social de l'energia es podria millorar el rendiment de les bombes d'aigua i garantir major ingrés de sediments al riu o bé dur a terme inversions energètiques al delta. L'Hospital Comarcal d'Amposta disposarà d'un pressupost de 24 milions d'euros per al 2023. L'equipament sanitari acaba d'estrenar un nou aparell TAC de darrera generació valorat en 400.000 euros i que ha de permetre reduir les llistes d'espera. Tortosa amplia els elements interpretatius del refugi antiaeri per explicar el patiment i l'angoixa durant els bombardejos de la ciutat. Els visitants trobaran figures pels passadissos i també una imatge en 3D amb els constructors d'aquells espais. El GPEC Ecologistes de Catalunya alerta sobre els efectes que diferents projectes d'energies renovables poden tenir sobre la plana i muntanyes del Burgà, al Perelló. En concret, es preveuen 3 projectes de plantes solars, 4 de centrals eòliques i 2 línies d'evacuació d'alta tensió. El doctor Ramon Cugat inaugura la nova gespa artificial del camp de futbol de la Unió Esportiva Aldeana. En la mateixa actuació s'ha realitzat la instal·lació de nous canons de rec i s'ha instal·lat gespa artificial al camp annex d'escalfament. Amposta, La Ràpita, Alcanar, Batea i Camp Redó se sumen a l'encesa de torres, talaies i talaiots de la Mediterrània. Es pretén sensibilitzar la població sobre la situació que viu el Mediterrani, on moltes persones perden la vida cada any, i posar de passada en valor les torres com a patrimoni històric i cultural. Benvinguts a l'Ebre Notícies. L'Associació Sediments ha sol·licitat informació sobre l'energia que, segons estipula el contracte de concessió, Endesa ha de lliurar a l'Estat, una energia que prové de les centrals hidroelèctriques de Mequinensa, Riba-roja i Flix. A més, l'Associació Sediments recorda que Endesa està obligada al lliurament a l'Estat del 25% del total de l'energia produïda. L'Associació Sediment reclama que Endesa lliure a l'Estat el 25% dels beneficis de l'energia elèctrica que es produeix en embassaments com el de Mequinensa, Riba-roja o Flix, tal i com estipula els contractes de concessió. Una energia que, segons l'associació, podria ser aprofitada per ajuntaments, comunitats de regants o confraries de pescadors, els quals estan rebent impactes importants per la gestió de les preses. Perquè al final este 25% és un cànon social pels impactes que se sabia que la construcció dels embassaments anava a generar inundant pobles i ara també sabem el gran impacte que estan generant al Delta de l'Ebre. Per tant, una part d'aquesta energia se podria destinar, per exemple, a alimentar un bypass per hidrosucció a l'embassament de Riba-roja, un bypass a l'embassament de Mequinensa i tenim allà energia a quilòmetre zero per alimentar un bypass, dos, els que facin falta. Per aquest motiu, l'Associació Sediments ha sol·licitat al Ministeri per a la Transició Energètica i el Repte Demogràfic la suma total d'energia lliurada a l'Estat, el destí d'aquesta energia, el valor econòmic i tots els informes, notes i documents interns sobre els requeriments de l'Administració General de l'Estat. Si des d'aquí, des de Catalunya,
no reclamem que es complisquen les normes que ja n'hi ha establertes, com hem d'aconseguir que es generen noves normes per a que la gestió dels embassaments sigui més responsable? No és possible. Per tant, la bombolla està, que en el cas Torba ser sísmica i en aquest cas és hidrològica, una bombolla brutal d'un negoci de producció d'energia que tenen allà muntat i que tot és benefici pràcticament, no? No tenen cap cost, aquesta gent, només generen impactes però no es fan responsables de res. Pues si això no ho ataquem d'alguna manera, és impossible que millorem la gestió de la Conca de l'Ebre. Des de l'associació també han animat ajuntaments, comunitats de regants i dirigents polítics catalans a denunciar aquest fet. L'Hospital Comarcal d'Amposta estrena un nou TAC d'última generació, un nou aparell que permet agilitzar les visites i reduir les llistes d'espera. El centre, a més, ha aprofitat també avui per fer balanç del 2022 i explicar els reptes que tenen de cara al nou any, que comptarà, per cert, amb un pressupost de 24 milions d'euros. L'Hospital Comarcal d'Amposta compta amb un nou equipament renovat. En este cas, s'ha tractat d'un TAC, un aparell d'última generació que ha tingut un cost de 400.000 euros. El nou TAC permet extraure millors resultats i reduir a més de la meitat la dosi de radiació que rebien els pacients. S'ha tractat d'un aparell que utilitzen més d'un miler de persones cada any. Permet multiplicar la resolució espacial en el diagnòstic de malalties respecte del TAC anterior de forma molt important i simultàniament reduir la dosi a menys de la meitat, fins i tot quasi en molts casos una tercera part de la dosi de radiació que es donava amb l'equip antic. Per a nosaltres, aquest equipament que és molt més ràpid, que és molt fiable, molt senzill de manejar de cara als tècnics, ha suposat pues, bueno, un abans i un després. No només el TAC, sinó com, bueno, com podeu veure el que és l'adequació de la sala, que bueno, pues, mos humanitza una mica més i bé, i els nostres pacients se senten més còmodes. El centre, però, comptarà amb nous equipaments durant el 2023 i el 2024, valorats en gairebé 2 milions d'euros. També el que fem avui és ficar damunt de la taula que això no s'acaba, que hi ha una sèrie d'inversions que es portaran a terme entre el 23 i el 24, com són el telecomandament digital, el segon ecògraf i la torre endoscòpica i dos respiradors. En total, la inversió que tot això suposa és 1,8 milions d'euros. Això ens situa en uns 450.000 euros anuals d'inversió de mitjana durant aquesta legislatura, que supera en escreix el que s'invertia anteriorment aquí a l'hospital. Des de l'Hospital Comarcal d'Amposta també han anunciat que durant este 2023 s'estabilitzarà el 75% de l'actual plantilla. I d'un hospital de present a un de futur, perquè la Junta Directiva de l'Associació d'Empresaris de les Comarques de l'Ebre s'ha reunit amb membres de la Plataforma per un nou hospital. Des de la patronal ebrenca volen mostrar novament el seu màxim suport a la construcció del nou centre sanitari, on a més es puguen implantar estudis universitaris de medicina que seran una aposta de futur, diuen, per al territori. Els empresaris creuen que és un projecte totalment necessari i urgent que aportarà no només un importantíssim benefici sociosanitari al territori, sinó també econòmic, i que és un projecte imprescindible per al futur de les Terres de l'Ebre. Des de l'ASC van agrair públicament la tasca de la Plataforma per un nou hospital i van anunciar una col·laboració econòmica que els ajude a costejar-los les despeses. El refugi antiaeri número 4 de Tortosa amplia els seus elements per potenciar l'experiència a l'hora de recordar els bombardejos de la Guerra Civil. A l'espai s'han instal·lat noves figures de persones i unes imatges en 3D que els constructors dels constructors del refugi. A més, s'ha volgut potenciar l'experiència auditiva per captar l'angoixa d'aquells moments. Ojo, que se senten, ja. Estos són alguns dels nous elements que incorpora a partir d'avui el refugi antiaeri número 4 de Tortosa. Són figures que representen les persones que s'amagaven de les bombes que queien sobre la ciutat durant la Guerra Civil, tot per apropar encara més els visitants a l'horror dels bombardejos. El refugi se va obrir en l'any 2015 i aquí el que hem volgut és aprofundir en aquesta interpretació que ens ajuda a conèixer una mica més el refugi i els fets tràgics que rememora, que al final són els bombardejos, que era
onades de destrucció que arribaven a la ciutat. Per això la idea ha sigut transmetre d'una manera més intensa aquestes sensacions de por, d'incertesa, que tindria l'arribada de l'aviació franquista que venia a destruir la ciutat. Pel refugi antiaeri passen gairebé 2.000 persones a l'any per conèixer el passat de la ciutat. Per això, des de l'Ajuntament se vol continuar potenciant i posant en valor l'espai. Molta gent que ens ve per veure què va succeir i que se sent atreta també pel que suposa l'experiència d'este refugi, una experiència on hi veiem a nivell auditiu els sons dels bombardejos, dels plors, dels xiquets, del que deien la gent que hi havia allà. Veiem figures també que representen la gent que estava dintre del refugi. També hi trobem imatges que són noves, que s'han incorporat ara, del que suposava també la construcció, perquè este refugi el van fer també persones, unes quadrilles d'homes també representades dintre, i per tant apostar pel que va suposar esta guerra civil i sobretot també posar en valor el que va suposar i evidentment que mai tornés a passar. El refugi antiaeri número 4 de Tortosa és un dels més grans que hi havia a la ciutat, amb una capacitat per a 400 persones. Més temes, el delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Albert Salvador, i el director de Serveis Territorials d'Interior al Territori, Joan Juan, s'han reunit amb la directora general de Protecció Civil de la Generalitat, Marta Cassany, per tal de posar en comú la feina coordinada que es fa en matèria de prevenció i gestió d'emergències a les comarques de l'Ebre. Les Terres de l'Ebre són un territori que en els últims anys ha sofert un nombre important d'incidències que han implicat la intervenció de Protecció Civil, com ara les inundacions d'Alcanar o l'incendi de Corbera d'Ebre. Des del SECAT s'està en contacte permanent amb la delegació i els municipis d'aquestes comarques quan hi ha incendis, inundacions, nevades o d'altres, per tal de gestionar el millor possible les situacions de risc i que els efectes sobre la població siguin els mínims possibles. I de la pàgina política avui destaquem que el candidat d'Esquerra Republicana a Tortosa, a l'alcaldia de Tortosa, s'ha mostrat obert a sumar amb el Partit dels Socialistes i Movem per construir una majoria sòlida a l'Ajuntament de la capital del Baix Ebre després de les eleccions municipals del mes de maig. Davant de l'Aliança d'Esquerres, que propugna el candidat del PSC, Víctor Grau, Faura ha assegurat que ja no existeixen els condicionants que van impedir pactar amb el PSC el 2019 i ha insistit que el més important és aconseguir una majoria sòlida a la ciutat. Ara bé, Faura, en declaracions a l'Ebre al Dia, ha avançat també la possibilitat que el PSC i Movem concorrin en una llista única a les municipals del maig a Tortosa. No és possible no tindre un govern fort. Hem de ser capaços de sumar, cap partit tindrà la majoria absoluta, cap partit el tindrà, hem de ser capaços de sumar una majoria sòlida. I si la majoria és tan sòlida passa per PSC i Movem, doncs passarà per PSC i Movem. També li dic, el senyor Grau diu això, però les notícies el que diuen és que fan llista única Movem i PSC. Això és un altre tema. Però, en fi, com no tinc temps, tampoc vull entrar-hi més. No? El Pla del Burgar, una de les zones naturals més ben conservades del sud de Catalunya i amb un alt nivell paisatgístic i de biodiversitat, està amenaçat per la massificació de centrals d'energia renovable. Així ho ha denunciat el GPEC, el Grup d'Estudi i Protecció dels Ecosistemes Catalans, afirma que en els últims mesos a la zona s'han presentat 3 nous projectes que sumen una trentena d'aerogeneradors i més de 220 hectàrees de panells solars. El Pla del Burgar és una depressió entre les comarques del Baix Ebre i la Ribera d'Ebre i, en conjunt, en les muntanyes properes, és una de les regions més ben conservades del sud de Catalunya. Es tracta d'una zona molt poc poblada i que fins fa ben poc estava fora de les rutes de comunicació de persones i mercaderies més habituals. Per això, la zona ha pogut mantenir el seu caràcter rural. Ara, segons ha denunciat el Grup d'Estudi i Protecció dels Ecosistemes Catalans, Ecologistes de Catalunya, s'hi han projectat 3 centrals d'energies renovables. En total hi ha fins a 4 projectes de parcs eòlics. Estem parlant en total d'uns 30 aerogeneradors, una mica més grans que estos, de fins a 200 metres, des de la base fins a l'alçada de la pala en vertical. I després també tenim 3 projectes de plantes solars, que en total sumarien unes 200 hectàrees, una mica més de 200 hectàrees, a les quals se sumaria una quarta planta solar, que no està aquí al Burgar, està allà al terme de l'Ametlla,
però que comparteixen la línia d'evacuació. No? L'entitat ecologista alerta que el cas de l'avifauna és especialment problemàtic en aquestes instal·lacions, així com en les línies d'alta tensió, i denuncia la problemàtica que es viu a l'Ebre. No és que estiguem en contra de les renovables, de fet és una cosa que jo com a ecologista de tota la vida doncs, hem esperat un moment com aquest, però creiem que aquesta no és la manera de fer les coses. De fet, el nostre lema és renovable sí, però no així. Llavors, creiem que una altra vegada, per enèsima vegada, les Terres de l'Ebre s'estan convertint en un abocador de Catalunya. El GPEC exposa també que la implantació d'aquests projectes implica l'eliminació de bona part de la vegetació natural o de cultiu. Per a la crònica municipal, continuem al Baix Ebre. L'Ajuntament de Tivenys posarà en marxa en les setmanes vinents les obres per a construir un nou gimnàs al municipi. Així ho ha afirmat el seu alcalde, Eladi Galbe, en l'espai l'entrevista d'esta casa. Amb esta obra, una de les més importants de la legislatura, el consistori pretén promocionar l'esport com un dels eixos centrals a Tivenys, una nova instal·lació esportiva que s'ubicarà a l'espai de les piscines municipals, un espai que només s'utilitzava durant els mesos de juliol i agost. La inversió total de l'actuació serà de 93.000 euros. Que és una instal·lació que està molt bé, que ara només tenia vida juny, juliol, agost i ja està, i que ara li podrem donar vida, si tot va bé, durant els 12 mesos de l'any. Per tant, donem un servei més a la gent, aprofitem més les instal·lacions que tenim i pensem que és una inversió molt potent per al poble, sobretot per a aquells sectors de gent que, si volem tindre els arrelats també, com són la gent jove i la gent gran, necessiten tindre vida, tindre serveis i poder desenvolupar, en aquest cas, una activitat com l'esport. El Consell Regulador de la Denominació d'Origen Protegida Oli de la Terra Alta ha presentat els olis novells al Gastrooli, a l'espai del mercat de la Boqueria. Esta nova edició, en concret la tercera, ha arrencat amb l'objectiu de promoure i difondre els productes, la gastronomia i el turisme de la Terra Alta amb l'oli verge extra de la varietat Empeltre com a producte estrella. El director d'Empreses Agroalimentàries, Joan Gòdia, ha remarcat la baixa producció d'aquest any a causa de la sequera. Tot i això, des de la Terra Alta, se segueix apostant i posant en valor el producte i el territori amb les rutes oleoturístiques. Un oli que aquest any l'hem de valorar encara si cal una mica més, no? Perquè hi ha hagut problemes doncs, de producció, hi ha hagut una baixada important a causa de la sequera, però evidentment l'hem de comptar apoyant, no? És un producte excepcional, no? Fonamental en la dieta mediterrània, cada vegada surten més evidències científiques dels seus beneficis per la salut, o sigui que hem d'aconseguir que cada vegada se'n consumeixi més. L'oli, sí, home, té una història i a més l'estem aprofitant en aquestes rutes que es fan oleoturístiques, on és un encant, no?, poder veure els oliveres centenàries, les plantacions, en aquells marges de pedra seca que tenim al nostre país. Per tant, la gent que entre cometes, ho desconeix una mica, no?, el que són les oliveres o el que són aquestes oliveres centenàries, la veritat és que, bueno, és un plaer i sobretot, no?, poder acabar en una cata d'olis, poder degustar uns verges extres que fem a la Terra Alta, en aquest cas l'Empeltre, que era un gran desconegut i que avui cada dia més s'està ficant dins del mercat, pues, la veritat és que molt contents. L'oli de la denominació d'origen protegida Terra Alta, sens dubte, un dels productes d'alta qualitat de les nostres terres. Ha arribat ara el moment de fer un repàs a altres qüestions de l'actualitat de casa nostra, però en un format més breu. El GPEC ha instal·lat més de 200 refugis per a fauna durant el 2022 per tal de protegir les espècies vulnerables o en perill del territori que troben dificultats a l'hora de trobar refugi. Totes aquestes accions, a més de protegir l'habitat i facilitar el procés de nidificació, serviran d'instrument pedagògic per a la ciutadania. En concret, al Montsià s'han instal·lat 5 caixes niu per a ocells insectívors, 3 per a xot, 1 per a gaig blau i un refugi aeri per a ratpenats, a més de 2 hotels d'insectes i 8 abeuradors per a fauna. El grup empresarial de la construcció Romero Polo ha impulsat un projecte d'innovació per a fabricar asfalts ecològics a partir de purins. D'aquesta manera es vol substituir els lligants asfàltics procedents del petroli per altres procedents de materials reciclats, coproductes o residus. També permetrà aprofitar els residus orgànics de les explotacions ramaderes porcines. Un equip investigador d'enginyeria química de la Universitat Rovira i Virgili ha fet el disseny i el treball experimental.
Les activitats organitzades al canal Les Cases i al canal Platja per recaptar fons per la Marató de TV3 han obtingut un total de 4.076 euros. Els diners aconseguits gràcies a la participació de la societat canareva amb més d'una vintena d'activitats organitzades pel teixit associatiu de la ciutat es destinaran a la investigació de les malalties cardiovasculars. Aquest 2022, la Biblioteca Delta de l'Ebre ha tancat l'any amb prop de 5.500 socis i sòcies, de manera que gairebé una de cada dues persones del municipi fan ús dels diferents serveis i prestacions. Cal destacar que abans de la inauguració d'aquest nou emplaçament, la biblioteca comptava amb 4.500 persones inscrites. Actualment, la biblioteca compta amb 47.000 referències i cada any aquesta xifra s'amplia adquirint nous llibres, documents, música, pel·lícules i premsa, entre d'altres. La Unió Esportiva Rapitenca vol aferrar-se a la permanència i este diumenge ha sumat la tercera victòria de la temporada en el partit que era l'estrena a casa del tècnic andalús Juan Carlos Ríos Vidal. Els rapitencs continuen, però, últims classificats i les properes jornades seran claus. El gol de la rapitenca el va fer Omar després d'una gran centrada de Jordi Oribe, dos jugadors que han de ser importants en el que queda de temporada. L'efecte Juan Carlos Ríos ja s'ha notat a la Unió Esportiva Rapitenca, que ha guanyat per 1-0 al Sant Cristóbal, el tercer classificat. Una victòria, la tercera de la temporada, que ha arribat després de 5 derrotes consecutives i en el primer partit del tècnic andalús davant l'afició de la Devesa. L'únic gol del partit, al 34 de la segona part, en una jugada fabricada per dos jugadors que han de ser determinants en esta segona volta. Centrada a l'interior de l'àrea d'un Jordi Oribe, ja recuperat de les lesions, i rematada d'Omar. Lo importante es que, aparte de los tres puntos, lo hemos hecho contra un equipazo. Me ha parecido un equipo muy, muy bueno, muy difícil de batir, y que en este caso pues creo que hemos hecho las cosas bien para que ellos no hayan tenido muchas ocasiones de gol, sabíamos del potencial que tienen y sobre todo, yo digo, por los tres puntos, por la necesidad que tenemos y porque el equipo ha desarrollado un trabajo mucho más cercano a lo que pueda querer yo. Els propers partits i resultats marcaran el futur més proper d'una rapitenca que, tot i esta victòria, està encara a 4 punts de la permanència. Los mensajes de que nos vamos a salvar, es así decirlo, después hay que trasladar al terreno de juego y a sumar puntos. Los jugadores, sobre todo cuando hay un cambio de entrenador, las dos o tres primeras semanas creen en ti, creen en lo que tú le dices y te apoyan y trabajan para intentar revertir la situación. Pero si los resultados no acompañan, el efecto del cambio de entrenador desaparece rápido. Per això l'aposta del nou tècnic és clara i la plantilla segurament haurà d'acceptar fer un joc menys vistós que fins ara. Eso es lo que espero, sobre todo, digo, de que seamos un equipo muy competitivo. Si no somos muy competitivos, si la situación es difícil, empieza a ser imposible. Por lo tanto, tenemos que competir los 90 minutos ante rivales como el de hoy. La propera jornada pot ser clau i és que la rapitenca visita el camp d'un Badalona que és antepenúltim en 15 punts. Els del Montsià són encara els últims en 13. I ja que parlem de futbol, hem de destacar encara que este diumenge s'ha inaugurat el nou camp de gespa artificial de l'estadi de la Unió de l'Aldea, a càrrec del doctor Ramon Cugat Bertomeu. Estes noves instal·lacions permetran a la Unió Esportiva Aldeana continuar creixent, sobretot en el futbol base, convertint el camp, amb aquesta inversió, en un camp de referència territorial. El nou camp de gespa artificial es tracta d'una actuació molt esperada per part dels jugadors i de l'equip tècnic, que té per objectiu donar resposta a la pràctica esportiva del futbol amb uns equipaments plenament renovats. Xavier Royo, alcalde de l'Aldea, ha recordat que, a més de la instal·lació de gespa artificial, s'ha instal·lat un nou sistema d'enllumenat amb projectors de tecnologia LED per una bona eficiència energètica. Durant aquests 4 anys han fet un canvi important de transformació urbanística del nostre poble. També s'ha treballat molt i encara no hem acabat aquí l'implantació d'indústries, però també hem apostat per esport. No només avui inaugurem aquí la substitució del camp de gespa, sinó que a l'inici de la legislatura vam ficar un enllumenat. Aquestes dues coses fiquen aquest camp com un dels millors de les Terres de l'Ebre per a la pràctica del futbol. Ens preocupem de les persones, ens preocupem de la seva activitat física i representa encara més, potenciar encara més l'esport aquí a l'Aldea.
A més, la inversió feta en equipaments i tecnologia fan del camp de l'estadi La Unió de l'Aldea un camp d'excel·lent qualitat i, en conseqüent, d'atracció per als clubs de territori per a dur a terme campus, entrenaments de pretemporada, etc. L'acte d'inauguració de la nova gespa de l'estadi ha anat a càrrec del doctor Ramon Cugat, fill del municipi i especialista en cirurgia ortopèdica i traumatologia, molt vinculat des de sempre al món del futbol. Cugat ha destacat la importància d'invertir en equipament per evitar lesions i ha recordat als jugadors que no han de cometre l'error de jugar amb unes botes inadequades per a aquest tipus de gespa. Té que ajudar a que realment s'eviten lesions. No baixarem al 100%, però s'ha de mirar a baixar. Sobretot s'ha de tindre un cuidado d'aquesta gespa, se l'ha de cuidar, i després els jugadors tenen que tindre les botes adequades en aquest gespa, en aquesta gespa. El que no es pot fer és jugar amb unes botes de gespa natural, artificial i contrari. Així, això és el que nosaltres hem vist a la majoria de futbolistes espanyols a la Federació Catalana, que realment és aquest el gran error que hi ha amb aquesta gespa artificial. La inauguració ha comptat també amb l'assistència a banda de l'alcalde Xavier Royo i el doctor Ramon Cugat, amb la diputada del Parlament Irene Negre, Carlos Girabert, regidor d'Acció Esportiva, i Xavier Pino, president de la Unió Esportiva Aldeana, entre altres membres i autoritats del club i del municipi. Prèviament als parlaments, en el mateix camp, el doctor Ramon Cugat ha descobert la placa institucional i ha tallat la cinta d'honor. Este passat dissabte, la Torre de Campredó s'ha unit per primera vegada a la iniciativa d'encesa de torres, talaies i talaiots de la Mediterrània pels drets humans. I és ja el segon any en què participen altres torres ebrenques, com la Torre de la Carroba, Amposta, la Torre de la Guardiola i la primera Torre del Moro a la Ràpita, o la Torre del Carrer Nou d'Alcanar. La Torre de Font de Quinto de Cambredó s'ha unit per primer cop a la iniciativa d'encesa de torres, talaies i talaiots de la Mediterrània pels drets humans. Altres torres ebrenques, com les de la Ràpita o la Torre d'Amposta, és el segon any que hi participen. Aquesta iniciativa està organitzada pel Consell de Mallorca, l'IES Marratxí i Amnistia Internacional i coordinada des de l'Institut Ramon Muntaner. L'acte té per objectiu sensibilitzar la població sobre la situació que viu al Mediterrani, on moltes persones obligades a deixar casa seva i perden la vida cada any, i també reivindicar el valor de les torres, talaies i talaiots com a patrimoni històric i cultural. Rosana Fazzini, regidora de Cambredó, ha explicat que l'MD s'enorgulleix de participar en una iniciativa com aquesta enguany per primer cop. Molt contents a Cambredó per poder-nos formar en aquesta iniciativa per primera vegada. La veritat és que hem intentat fer-ho de manera coordinada en l'Ajuntament d'Amposta i en la veïna Torre de la Carroba. Van ser ells que ens van convidar l'any passat, ens van preguntar així en una conversa informal, i com és que a Cambredó tenim tant la Casa del Prat com la Torre de Font de Quinto no us heu sumat mai en aquesta iniciativa. Ens van explicar una mica en què consistia, com era. Vam demanar a l'IRMO de participar-hi, i ells ens van dir de seguida que sí, que encantats de rebre-nos com a poble i com a talaia, talaiot o com a torre. L'encesa de les torres ha coincidit amb tota una sèrie d'activitats que organitza Cambredó per recordar el 13 de gener, data en la que les tropes franquistes van ocupar l'MD i Tortosa. Damià Grau, alcalde de Cambredó, ha recordat que aquests actes pretenen mantenir viva la memòria històrica amb la finalitat d'evitar repetir determinats fets. Este cap de setmana hem preparat una sèrie d'activitats de memòria històrica, coincidint i per recordar el 13 de gener, que va ser la data fatídica en la que les tropes franquistes van ocupar Campredó i van ocupar Tortosa, que també això ens ha de servir. El fet de conèixer tots aquests elements també serveix per a intentar que no ens posi mai més. Cambredó ha aprofitat l'encesa per recordar que torres, talaies i talaiots han servit al llarg de la història com a punts estratègics de defensa i que les torres ebrenques van jugar un paper molt important en la Guerra Civil. Què tal? Com estàs? Objectiu Paqui està a punt d'acabar la fase de càstings per escollir els concursants que entraran a participar en la tercera edició del Talent Show de les televisions locals de la xarxa. Irene Porta, la cantant que representa Canal T i de les Terres de l'Ebre, va passar a la semifinal i competirà contra 18 candidats més este dissabte a la gran final dels càstings, en la que només quedaran 10 cantants que entraran a concursar. En esta fase encara serà el jurat qui valorarà les actuacions. El concurs començarà les seues emissions el dia 4 de febrer en directe
a través de totes les televisions locals de Catalunya. De moment, este dissabte a les 10, tothom té una cita, a Canal T, per donar suport a Irene Porta. Irene Porta és de Móra d'Ebre i estudia Psicologia a la Universitat Rovira i Virgili, a Tarragona. Té 19 anys i Porta, des dels 5, estudiant música i interpretació vocal a l'Escola Municipal de Música i Dansa de Móra d'Ebre. La seva passió és el teatre musical i actualment complementa la seva formació a Buenafuentes, l'Escola de Teatre d'Andreu Buenafuente a Reus. Tell me not to leave, just sit and putter. Life's candy and the sun's a ball of butter. Then bring her on a cloud to rain on my parade. Don't tell me not to fly, I simply got to. If someone digs a spill, it's me and not you. Who told you you're allowed to rain on my parade? Oh, much of my band your turn at bat, sir. At least I didn't fake it at heart, sir. Guess I didn't make it, but whether I'm a rose of sheer perfection, a freckle on the nose of life's complexion, the cinder on a shiny apple of its eye. I gotta fly once, I gotta try once, only can die once, right, sir? Déu-n'hi-do, quina diferència d'una cançó a l'altra, eh? Sí, són diferents. Molt diferents, molt. Qui vol preguntar alguna cosa? Jo tinc preguntes, eh? Tens preguntes? Sí. Per què aquesta elecció tan diferent? Jo faig teatre musical i Whitney Houston és com Whitney Houston, m'encanta. I aquesta cançó la tinc bastant practicada i després Don't Reino Me Pare també és musical, llavors guai. I després l'altra que havia elegit, que també heu triat, és com més... Vaig intentar triar coses diferents perquè poguéssiu veure una mica tot. Ja està. Sí. Vale. Gràcies. Desitgem molta sort a Irene Porta en aquestes semifinals de dissabte i tant de bo sigui una de les 10 participants que finalment entraran a concursar en esta nova edició d'Objectiu Paqui. Amb això arribem al final de l'Ebre Notícies d'avui. Recorden que disposen de més informació a l'ebredigital.cat. Moltes gràcies per la seva atenció i fins demà.